rostre or silva xicotet. Que la seua orientación no siga la mejor per ser grans collites. Pero todos tenemos un bancalet per poder tocar la tierra amb les nostres mans y sentir com és d'agraïda. Emportem a casa un cabàs ple d'experiències. Quan siguem majors recordarem amb satisfacció que en la nostra escola hi havia un nord. L'Hortec del Montduber és un projecte de terra nua on s'ha arromangat l'asfalt, on el planeta ens saluda. Al cel l'estem habitant.